a punt d'arribar al final. Ho estic fent tot correcte, sembla un professional a l'avantguarda del món digital. Però de sobte un missatge apareix, em demana una clau que no sé quin és. La cosa es comença a complicar. No recordo pins ni contrasenyes, vaig més perdut que un quillo amb espardenyes. Hauria de tenir una firma digital, però em sento com un neandertal. Tràmits, drames, perds matins i tardes, problemes del segle XXI. Tràmits, drames, perds matins i tardes, problemes que et donen pel cul. Dissimulo i dic que sóc tradicional, que prefereixo fer les coses de forma presencial. Necessito l'escalfor humà. Després et diran que treballen massa, que tenen molta feina entre la paperassa. Falta aquest paper, jo aquí no t'ho puc fer. Ja em tens perdut per la ciutat arreglant el merder. Perds el temps i els diners en viatges, mentre se la pela enrere dels prestatges. Hauria de ser ràpid, hauria de ser fàcil, però m'hauré de menjar la seva cara d'imbècil. Tràmits, drames, perds matins i tardes, problemes del segle XXI. Tràmits, drames, perds matins i tardes, problemes que et donen pel cul. Tràmits, drames, problemes del segle XXI. Tràmits, drames, perds matins i tardes, problemes que et donen pel cul.